Avui xerrarem de com retransmetre en directe des del teu dron una funcionalitat que crec que és molt interessant i que té molt de potencial. Realment és una opció que fins ara no l'he fet servir gaire, però volia aprofitar per compartir per aquí tot això que he anat aprenent, que he anat provant aquests dies per fer-ho servir per jo mateix, ja que crec que te pot ser molt útil. Retransmetre en directe des del teu dron ens permet mostrar un esdeveniment en temps real, ja sigui un espectacle, un partit o una cursa, i alhora ens permet també mostrar un lloc i connectar amb l'audiència en temps real, com per exemple pugui ser durant un viatge. Per tant, com veus, inclús a nivell professional és una eina molt potent, així que ara t'explicaré pas a pas com pots retransmetre en directe des del teu dron. De moment ho farem de la manera més senzilla que he trobat, que és retransmetent en directe des de YouTube, fent servir l'aplicació nativa de DJI. Per fer-ho, faré servir el DJI Mini 4 Pro amb el radiocontrol en pantalla, ja que incorpora de manera nativa aquesta funció. Això pot canviar segons la marca i el model del teu dron, així que és important que ho revisis per veure si coincideix el que t'estic explicant amb el teu model concret, perquè si no, segurament hauràs de fer-ho, si no pots fer-ho de manera nativa, hauràs de fer-ho de maneres una miqueta més complicada i segurament fent servir aplicacions de tercers. Important, si no ho has fet encara, recorda subscriure't aquí baix per no perdre't els propers vídeos. I ara anem a veure com configurar el nostre dron per poder retransmetre en directe des de YouTube. El primer que farem serà entrar al nostre canal de YouTube per copiar unes dades. Fins ara jo no he aconseguit trobar aquestes dades des de l'aplicació mòbil de YouTube, així que ho he hagut de fer des de la versió d'ordenador i t'agrairia molt que si saps com fer-ho des de l'aplicació mòbil, que ens ho deixis aquí baix en un comentari perquè serà molt útil a tothom. Quan estiguis a la teva pàgina de YouTube, vas aquí a crear i dones a emetre en directe com si anessis a retransmetre en directe. I aquí hauràs de copiar dues coses. Per una banda, aquesta URL de reproducció i, en segon lloc, hauràs de copiar també la clau de transmissió que està aquí dalt. Des d'aquesta mateixa pàgina podràs configurar altres coses del directe, com per exemple si és un directe privat o públic. També pots afegir una miniatura, pots incloure una llista de reproducció, etc. I una vegada que has copiat aquestes dades, aniries a l'aplicació de DJI per enganxar-les, com veuràs ara en pantalla. Una vegada que tens el dron connectat al radiocontrol i tens el radiocontrol al mòbil connectat a internet, això és important, des de la vista de càmera aniríem al menú de configuració, aquí dalt a la dreta. Des d'aquí, a la pestanya de transmissió, clicaríem a plataformes d'emissió en directe i clicaríem també a l'icona de RTMP. Una vegada aquí, enganxaríem la URL que hem copiat del nostre canal de YouTube i a continuació, seguit d'una barra, enganxaríem la clau de transmissió. Aquesta clau tu ara l'estaràs veient pixelada perquè és privada. Jo he provat d'enganxar aquesta clau on posa clave de transmissió i no m'ha funcionat, per això faig servir aquest sistema. En principi, aquestes dades només les hauràs d'introduir una vegada al teu radiocontrol, així que si sempre retransmet des del mateix canal de YouTube i des del mateix dron, ja se't quedarà guardat el radiocontrol i el procés serà molt més ràpid. I quan estigui tot això a punt, li donaríem aquí a iniciar retransmissió en directe. Ara vull fer-te unes consideracions sobre l'àudio perquè després de l'actualització del Mini 4 Pro m'obliga a connectar un micròfon extern al radiocontrol per poder retransmetre en directe. Realment crec que és molt absurd, i més tenint en compte que la versió anterior no era obligatori, però de moment veig que no hi ha alternativa. Per tant, com veus, per poder retransmetre en directe, almenys des del meu dron, hauràs de connectar un micròfon extern, tot i que després t'ensenyaré que pots silenciar-lo una vegada que has iniciat el directe. Per connectar un micròfon al radiocontrol de DJI, en la majoria de casos hauràs de fer servir l'entrada USB-C que té a la part inferior i en el meu cas faré servir el micròfon Holyland Lark M2 que tenen un receptor USB-C inalàmbric que puc connectar a la part inferior. Una altra cosa important que has de tenir en compte és que l'aplicació de DJI no permet fer configuracions sobre els nivells d'àudio. Per tant, hauràs de fer proves prèviament al directe per assegurar-te que tot s'escolta correctament. I per cert, tot això que t'he explicat de l'àudio et servirà també si vols gravar la pantalla del radiocontrol. El funcionament és exactament el mateix. Molt bé, i una vegada que ja ho tenim tot a punt, li podríem donar el botó per començar la retransmissió en directe. Com veus, després d'un compte enrere de 3 segons, s'inicia la retransmissió en directe. Si durant el directe volguessis silenciar el micròfon, únicament hauries de clicar aquesta icona d'aquí que posa el micròfon i per acabar el directe clicaries en aquesta icona d'aquí que posa salir.
Abans de tancar aquest vídeo, m'agradaria fer-te algunes recomanacions generals perquè aquesta retransmissió sigui tot un èxit. Assegura't que tens el dron i el radiocontrol en les millors condicions, bateries totalment carregades, fes proves de que tot funciona correctament i comprova que la càmera i els detectors d'obstacles estan nets. Tingues en compte que és possible que durant el directe necessitis canviar de bateria, així que no et quedarà altre que aterrar el dron i fer el canvi de bateria. En aquest moment la retransmissió seguirà en directe, tot i que la imatge estarà congelada. Una vegada que hagis canviat de bateria i tornis a engegar el dron, la imatge es reconnectarà directament amb la retransmissió. Assegura't de tenir una connexió estable a internet al teu radiocontrol per evitar talls i interrupcions durant el directe. Una altra cosa important que has de considerar durant el directe és com està configurada la càmera del teu dron, perquè si està mal configurada i la imatge està massa cremada o massa oscura, això és el que estaran veient els teus espectadors en directe i evidentment no t'interessa. Així que et diria que si no estàs fent aquest directe per un tema relacionat específicament amb fotografia o vídeo, potser el més recomanable és deixar la càmera en automàtic en la majoria de casos. Has de tenir en compte que si fas servir l'aplicació nativa de DJI per retransmetre en directe, tota la informació que tu estàs veient en pantalla, tota la informació d'alçada, de distància, tot això no serà visible en el directe. Una altra cosa important relacionada amb la imatge és que si habitualment per gravar fas servir el perfil logarítmic, sabràs que els colors són bastant plans i això es veurà reflectit també a les imatges que estiguis emetent en directe, encara que tinguis activat l'assistent de visualització de color. Si vols que les imatges que s'estan veient en directe tinguin uns colors més vius, hauràs de fer servir o el perfil d'alt rang dinàmic HLG o bé el perfil normal. I per acabar, com sempre, assegura't que compleixes tots els requisits per poder volar a la zona on estàs. Si no saps quins són, aquí dalt trobaràs un vídeo amb els requisits que necessites per volar un dron de menys de 250 grams. I això és tot. Ara ja saps com retransmetre en directe a YouTube des del teu dron. Si t'ha estat útil aquest vídeo, aquí en trobaràs un altre que també et pot agradar i aquí et pots subscriure't per no perdre't els propers vídeos. Adeu!